Vostè, avui. Moltes gràcies, president. En primer lloc, donar avui la benvinguda a les associacions presents, perquè efectivament avui estem davant d'una proposta justa que tracta de plasmar en una llei allò que és coherent, lògic i equitatiu, i malgrat el que puga parer, no sempre és així. I exemples de lleis ingrates, les seues senyories en poden recordar algunes. Però avui es tracta de reforçar una línia encetada pel Consell, la de visibilitat, la de visualitzar els que fins ara han estat invisibles davant les lleis i davant els parlaments, a la diversitat funcional, que s'ha ocultat a la mental i a la intel·lectual. Parlem de persones que han estat oblidades i abandonades de tot dret i víctimes de les retallades més cruels. I en parlar d'elles em venen a la memòria manifestacions i concentracions com les que vivíem en Castelló, que després es plasmaven en notícies com aquestes. Los 7 centros de empleo para discapacitados corren peligro. 200 persones afectades en Castellón. I dins, en la notícia, podíem llegir coses com aquesta. Estos centros que emplean a unas 200 persones de la província con dificultades para integrarse en el mercado laboral aún no han recibido ninguna cantidad de las que les adeuda el Servef, pese a que se sostienen con fondos europeos. Això deien des de Síndrome de Down. I ara vostès i jo sabem què ocorria amb els fons europeus que anàvem al Servef i que es perdien per desídia o per coses pitjors de l'anterior govern. Però lluny de plorar, el nou govern valencià s'ha ficat les piles en ocupació, en justícia, en igualtat, en inclusió. I també així les Corts, els nostres grups polítics no són aliens a la problemàtica. De fet, el 5 de gener, des de Compromís, el meu company Francisco García ja ha presentat una proposta que contemplava els drets de les persones amb discapacitat, també intel·lectual, a tots els nivells, entre moltes altres iniciatives que s'estan duent a terme. Ara tenim l'oportunitat de seguir treballant per ressarcir, per apostar de veres per la inclusió de les persones i amb diversitat funcional, tant física com intel·lectual. I allí, senyor García, debatrem també el que vostè avui ha anunciat, perquè ara, per fi, tenim l'oportunitat d'escoltar quines poden ser les millores que els grans oblidats, a les persones amb infermetat mental, a les persones amb diversitat intel·lectual, a les persones que en general els devem oferir i hem de fer-ho perquè són els seus drets. Per tant, compten vostès amb el nostre vistiplau a aquest primer pas i la nostra ajuda per a encetar un nou camí, però que no serà l'únic. Com vostès saben, i així es plasma en el dictamen que s'ha llegit així del Consell, el nou govern del Botànic actua i actuarà en els àmbits que necessiten d'una millora després de tants anys de desgovern. I com és lògic, una reorganització més humana i més propera. Una nova llei de la funció pública que deu veure la llum durant aquesta legislatura. Una nova llei que iguale drets per a les persones, que parle de maternitat, que parle de paternitat, que incloga la igualtat de totes les persones i l'accés a la funció pública, que parle d'allò que realment interessa al País Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.